t'has d'agafar el perfil, que té un perfil maquíssim. Ara el perfil. Si gires l'agafes de perfil, un perfil perfecte. Molt maca, Ara no tindria de girar. Ara, a veure. No es gira. Té un perfil maquíssim. Ara ja està. I el Remigio, que també és com un madrileño, i a ton oncle, el més a prop. Has d'agafar-los més a prop. Com a 3 gallos de moron. Qui? Que llau? A dos de la mar, l'agafes la frontera. Faran aquí. Què faran? Ai, Déu meu.